El material que necessitem és una taula llisa, una maradó amb la zona absorbent a la part superior, una bossa de residus, l'equip de protecció individual, que en aquest cas és guants i bata impermeable, una xiringa amb connexió Luer-Lock amb un connector de seguretat, una agulla per injecció intramuscular, una agulla per injecció subcutània, unes gases estèrils, alcohol al 70%, clorhexidina alcohòlica al 2% i un contenidor d'agulles. Realitzem una higiene de mans. A continuació, ens col·locarem l'equip de protecció individual. En primer lloc, ens col·locarem un primer parell de guants. Després, ens col·locarem la bata impermeable, sempre vigilant que els punys de les mànigues quedin per sobre dels guants que ens hem col·locat anteriorment. Primer, ens lligarem la bata per darrere del coll i posteriorment per la cintura. Un cop ja ens hem col·locat, ens col·locarem un segon parell de guants per sobre dels punys de les mànigues de la bata. En primer lloc, realitzarem l'antisèpsia de la pell. Deixant que el desinfectant actuï el temps que recomana el fabricant. Com podem veure, la xiringa conté el medicament. En la seva part distal, la xiringa té un connector de sistema tancat, que el que fa és bloquejar el canal de flux. Per tant, fins que la part distal del connector no queda enroscada en un sistema Luer o Luer-Lock, no deixa que el fàrmac pugui sortir a l'exterior. Connectem l'agulla corresponent i administrem el fàrmac. Rebutgem l'agulla al contenidor d'agulles, sempre desenroscant. I rebutgem la xiringa a la bossa de residus. Per últim, evitarem la sortida de restes del fàrmac amb alcohol de 70 graus. I rebutjarem la gasa impregnada a la bossa de residus. Procedim a retirar-nos l'equip de protecció individual. En primer lloc, rebutjarem el primer parell de guants exterior a la bossa de residus de fàrmacs perillosos. Posteriorment, ens deslliguem la bata. La bata la podem conservar a no ser que hagi estat en contacte amb el medicament perillós. En aquest cas, sí que l'hauríem de rebutjar. I per finalitzar, en retirarem el parell de guants interior. Realitzem una higiene de mans. Un cop ja tenim tots els residus que hem generat dintre de la bossa, la segellem bé i ja la podem llançar al contenidor de residus del grup 4. Realitzem una higiene de mans.